Amb l'avenç accelerat de la tecnologia, la intel·ligència artificial s'ha convertit en una arma de doble tall en el camp de la ciberseguretat. Si bé aporta eines poderoses per a la defensa cibernètica, també és utilitzada pels delinqüents per a crear atacs més sofisticats i difícils de detectar. Les organitzacions poden mitigar aquests riscos i protegir-se dels atacs cibernètics amb l'ajuda de la IA. La IA pot analitzar grans volums de dades en temps real per detectar anomalies i patrons sospitosos que podrien indicar un atac cibernètic. Això permet una resposta més ràpida i efectiva davant de les amenaces. No obstant això, els ciberdelinqüents també fan servir IA per perfeccionar els seus atacs, com ara la creació de correus electrònics d'eixint molt personalitzats i deepfakes per suplantar identitats. Per combatre aquestes noves amenaces, les organitzacions han d'adoptar tecnologies de ciberseguretat basades en IA que poden respondre en temps real i adaptar-se contínuament. La clau està en l'equilibri entre la innovació tecnològica i la seguretat. Aneu en compte!